L'Enrenou és un festival d'arts en viu de carrer anual que des de l'any 2022 se celebra a la zona 9 de Lleida. Del 16 al 19 de maig de 2024 es realitzarà la tercera edició. El festival és un projecte cultural i social que neix de la col·laboració de les diferents xarxes comunitàries de la zona i compta amb la ferma implicació i col·laboració del seu teixit associatiu i veïnal. L'edició 2024 oferirà 4 dies de programació al carrer, combinant arts en viu, professionals, teatre, música, circ, moviment, titelles, amb espectacles comunitaris nascuts a partir de tallers i activitats que es realitzen durant l'any amb diversos col·lectius i veïnat de la zona. També inclourà una àmplia selecció d'espectacles populars i tradicionals per reflectir la riquesa cultural d'aquesta àrea de Lleida. A més, comptarà també amb espectacles i espais inclusius per assegurar que totes les veus i perspectives estiguin representades. En total, més d'una cinquantena de propostes artístiques. Tots els espectacles seran gratuïts i tindran lloc a diversos indrets de la zona 9 de Lleida, que comprèn els barris de la Mariola, Turó de Gardeny i blocs Joan Carles, principalment a les seves places i carrers.